Compromís. Nosaltres tenim el prec i preguntes. És una veïna que ens fa arribar una instància que va presentar el dia 10 de juliol i no ha tingut contestació, i no sé per què s'ha degut a això. Potser també que m'explicar-ho, però bueno, vaig a passar a llegir-vos la instància que he presentat. Sabeu que front al número 16 del carrer Sant Antoni hi ha contenidors d'orgànic, plàstic i paper cartró. Per la incorporació de nous veïns s'ha saturat el servei del de plàstic, i quan s'omplin comencen a deixar les deixalles sobre la tapa i al costat. Quan el camió de neteig arriba, sabeu que buiden els contenidors i llancen els excedents al contenidor d'orgànic. I clar, la veïna segur que va manar una instància preguntant-vos, però no ha rebut resposta. Si sou conscients, i si no, que avisareu i pegareu un toc a l'empresa de que aquestes són unes praxis males i que no s'han de continuar, val? Aquesta veïna també ens fa arribar que a l'època d'estiu, clar, perquè ella fa el que és la instància en juliol, i és veritat que hi ha uns arbres, un tipus d'arbres que solten com una resina viscosa que fiquen la calçada i l'asfalt, i vas apegant amb els peus. Pareix que és d'una festa, com ha dit Héctor, d'una rave continua, vas per el carrer, saps? I ja el tema dels cotxes és increïble. Jo no sé quantes voltes s'ha hagut de netejar aquest estiu el cotxe. Ella mos feia arribar la instància, però és que jo també he pensat, i clar, és una cosa que m'he fixat. No sé si se li estan ficant solucions, un tractament més eficaç tal volta, netejar les voreres, i ella, la solució que també deia és que ens donareu bonos a la gent per a netejar el cotxe. És una opció que diu la dona, per a poder netejar, perquè clar, tal i com queden, val? També ens diuen, ens pregunten per l'ordenança de sorolls. Fins aquí no. El número de distància, no vull que el nom, simplement el número de distància de la veïna que se queixa de la que no tengo contestació. 11 7 3 7. Vale, perfecte. Del 2 de juliol. 10. A 10. Vale, gràcies. No sé si és que s'estan endarrerint, però jo crec que no. Jo crec que en uns 15 dies se sol estar contestant este tipus d'instàncies. Val. I el tema de l'ordenança de sorolls, val? Fins a quina hora està permès? Ens pregunten també.